Sí. Te al polo salta el B, volví a saltar con ell y no. Guapo saltar, eh. Sí, sí. Molt bé! Com l'ha salvat? I pel mig, aquí? I per aquí? Per recta, no? Aquí, a l'esquerra. Que el tema des de baix sense parar. No, però aquí per la roca, aquí t'agafarà, eh? Sí, sí, ja ho veig, ja ho veig. No, no ho havia ni vist. Ah. Sí, de poder sí que puedes. Estoy en medio en un lado, sí. Vale. No, tranquil, tranquil.
Ugh!